Bé, doncs en aquest sentit no coneixem l'abast de la proposta més enllà d'un titular que hem pogut conèixer fa uns minuts i per tant doncs, com a govern no ens podem pronunciar perquè, repeteixo, no tenim coneixement de quina és la proposta que estan fent. Dit això, si es tracta d'uns pactes que són per rellençar l'economia i són uns pactes que volen fer-ho amb lleialtat, amb cooperació i de manera concertada amb Catalunya, ens ho estudiarem. Si del que es tracta és d'una proposta amb la finalitat de recentralitzar encara més l'Estat, òbviament que nosaltres no hi serem i a nosaltres no ens hi trobaran.